Bé, bon dia a tots. Moltes gràcies a Miquel, a Autònoma, a la Biblioteca, per haver-nos convidat. Sé que a vegades quan la Miquel fan alguna xerrada també ens posen d'exemple a l'Escola Superior de Música de Catalunya. Nosaltres estem allà a l'edifici de l'Auditori, no sé si ens coneixeu. Som l'únic centre superior de música públic de Catalunya. N'hi ha d'altres, com el Liceu, però és privat. Nosaltres tenim una mirada pública també de retorn a la societat de tot el coneixement que generem. Nosaltres formem tècnics de la música en diverses especialitats. Formem músics d'orquestra, formem directors, directores, compositors, compositores, musicòlegs, musicòlogues, sonòlegs, sonòlogues i producció i gestió, diguéssim, que no tenen un nom específic. Aleshores, som una escola oberta que també, a part de formar aquests tècnics de la música, hem de formar ciutadans, per tant, estan en un cicle superior i els hem de formar en conjunt. I per tant, també aquest esperit crític sempre hi és. I el Wiki Projecte fa molts anys que el tenim amb nosaltres, perquè és una eina, des del nostre punt de vista. Nosaltres no parlarem parlarem dels exemples d'assignatures que nosaltres hem fet, però parlem d'un projecte d'escola, amb l'interès que tot el professorat i tots els estudiants s'impliquin d'entrada. Per tant, també som una escola oberta en experiències pedagògiques i des de l'any 13, curs 13-14, que ara quan ho pensava, Déu-n'hi-do, els anys que fa, va ser a propòsit, em penso que era l'Àlex Hinojo, que abans era coordinador, que estava fent una residència, ell o la Mariona, no me'n recordo ara gaire, una residència al Museu de la Música, que està al costat. I vam venir, escolteu, aquí les MUC us agradaria fer això de la Wikipedia, no sé què, ens vam reunir uns quants i els motivats ja vam sortir d'allà amb moltes ganes de portar-ho a la pràctica. Abans he dit que és un projecte d'escola i no d'assignatura i no de professorat friqui, que també, els que ho tirem endavant, sobretot els que estem al capdavant, sinó que és un projecte d'escola i això és de veritat. La nostra escola, les MUC, tenim un pla d'actuació anual on hi ha línies, objectius, accions i mesures d'èxit amb aquesta jerarquia i cada activitat que es fa dintre de l'escola ha d'estar emmarcada en el projecte d'escola. No pot ser que un professor es despengi, ah, doncs jo faig el meu concert de no sé què. Si aquella activitat pedagògica no està emmarcada, queda fora de l'àmbit d'actuació que s'ha escollit. Aleshores, he escollit només dues de les cinc línies mares, diguéssim, que tenim per aquest curs i que es repeteix. Ara hem canviat de direcció, i per tant, la direcció general de l'escola, la Núria Sanpere, ara és la nostra directora, i per tant, entenem que els propers anys tots anirem encaminats cap a ti mateix. Per exemple, la primera línia és en relació a l'entorn educatiu i ciutadà, i per tant, hem de fer activitats d'ensenyament i aprenentatge d'acord amb valors, interessos i reptes de la societat contemporània. O sigui, no ens podem despenjar, no podem fer músics a tècnics especialistes que no vegin la societat on s'han d'inserir immediatament en un país que ja tenen prou problemes per inserir-se musicalment a nivell professional. O, per exemple, la cinquena línia en relació a l'organització interna, o sigui, una cosa és la transferència de tot aquest coneixement que generem, val a dir que tenim una de les biblioteques més importants de música, després, evidentment, de la Biblioteca de Catalunya que tenim al país, juntament, segurament, amb la del Museu de la Música, especialitzada en instruments i nosaltres en música, fons discogràfic, bibliografia especialitzada, i per tant, tot aquest coneixement nostre com a tècnics el transferim a la societat perquè ens toca, perquè és la nostra feina i la nostra funció i la nostra voluntat, però també cap a dintre. La línia 5, per exemple, és la relació a l'organització interna, i, per exemple, diu manifestació de les garanties dels drets de l'alumnat al centre d'anàlisi de continguts des de la perspectiva de gènere. També la perspectiva de gènere, els últims dos anys ens estem posant molt forts, i també amb el patrimoni musical català. Aquestes dues línies són les que amb l'Enric ens toquen molt, molt de prop i les que intentem tant transferir-les, com he dit abans, com que els estudiants se sensibilitzin amb aquests temes. La perspectiva de gènere, noms de dones compositores, que surtin d'allà amb una llista impressionant. Aquesta setmana, no?, que és la setmana de les dones treballadores, amb la finalitat del diumenge 8 de març, que Catalunya Música fan la pregunta quantes dones coneixes, no?, una pregunta que la societat respon, doncs bé, intentem que els nostres estudiants també estiguin en el moviment, en les preguntes, en els dubtes, en les qüestions que la societat en aquest moment està fent. I el patrimoni, la sensibilitat pel patrimoni,
compositors, compositores i intèrprets catalans. No? Per tant, la idea que tota l'escola ha de caminar en el mateix sentit, perquè som de l'àmbit musical, però especialistes molt compartimentats, i perquè això no quedi d'una manera nebulosa, el que hem fet doncs, és que també el Wiki projecte es visualitzi en una unitat. Sí? I ara, parlarem d'exemples d'aquesta transversalitat, tres exemples personals que nosaltres com a professors hem fet, i després eines i recursos de projectes germans que estem començant avui. Deixeu-me que us activa. Hi ha una llista de les assignatures que idealment vam començar a treballar relacionades amb el projecte. I començaré amb un exemple, o sigui, si us hi fixeu, hi ha assignatures, o sigui, hi ha tipologies d'assignatura. Biologia és una assignatura purament instrumental, amb una relació d'instrument d'un a un, o sigui, professor o estudiant, una relació d'un a un, la típica classe individual de Sansis. Hi ha classes que són de conjunt, vale? Música de cambra, repertori instrumental específic, i després hi ha classes, diríem, troncals, com es diuen, no instrumentals, no espatifiòriques. No espatifiòriques. I no instrumentals, història de la música, tal. Llavors, passarem una mica per sobre una mica d'elles. Començarem amb una de classe individual. I aquí, si ho fem gros, no? Sí, això és bé. Sí, això és el projecte de Biolijazz, vale? I si us hi fixeu com està, doncs no hi ha res. Amb això, si això lliga amb el que he comentat amb l'encastat, no ho veig. O sigui, no tots els professors, i sobretot de professors individuals, que tenen una tradició molt llarga de la metodologia com es fan aquestes assignatures, tenen una tradició molt forta. I tot i que el professor, concretament el d'aquesta assignatura, és un motivat i és un friqui, o sigui, és per Sidioni, per un tipus, o sigui, no ho va saber gestionar. Vale? Llavors, parlar-ho, tal, no sé què, i la voluntat és tirar-ho endavant, però vull dir que els professors, per defecte, no tenim les capacitats o les actituds per poder engegar un projecte d'aquest, tot i que la motivació hi és. Vale? O sigui, ho poso com a exemple de cosa pendent. O sigui, que els professors, de segons quines tipologies d'assignatures, no s'hi troben bé, els hi falten recursos d'aprenentatge o del que sigui. Si anem, per exemple, a una assignatura col·lectiva, no sé si el repertori instrumental de música de cambra, sí, aquesta és una professora que ha aconseguit doncs, que, bueno, o sigui, hi ha coses aquí més noves, més velles, però a partir de treballar uns diferents temes amb, el seu, amb la seva assignatura de cambra, doncs, per exemple, Franz Danzig, que és per flauta, em sembla que és un trio de flautes o alguna cosa així, doncs van modificar els articles de Wikipedia, vam fer uns enregistraments en col·laboració amb els estudiants de sonologia i, bueno, mica en mica, doncs es van fent activitats. O sigui, aquesta professora sí que, és una assignatura col·lectiva, però bueno, podria ser individual, sí que va visualitzar, vale? Va tenir la visualització de com podria treure partit d'assignatures d'aquest tipus. Vale? I llavors també n'hi han de teòriques purament, que no es pot dir teòriques, que és el que explicaràs tu després, i ara anem a una assignatura purament de pràctiques internes, que aquesta és la que coordino jo, bueno, aquest any estem treballant sobretot els temes de patrimoni de gènere. Vale? Llavors, bàsicament es tracta d'enregistrar i millorar articles de Wikipedia de temes relacionats amb patrimoni, clavé, Ventura, Vera, tot aquest repertori català lliure de drets, vale? Perquè això també és, o sigui, la Rosalia no hi pot entrar aquí com a enregistrament, per entendre'ns, i temes de gènere. Vale? Llavors, bueno, es demana als estudiants, per exemple, bueno, això és la llista de... Després entrarem una mica en això, eh? Però, per exemple, hi ha llista de compositores de música electroacústica i experimental, doncs s'han mirat de traduir uns articles al català amb diferents estudiants, etc. I ara estem treballant també amb... Aquest professor es va jubilar i és un por de ciència, bé, totes les universitats tenen por de ciència que jubilen, no? Doncs mirar, no tenia... És un desordre, és el típic geni que ho té tot desordenat. Doncs estem mirant de posar una mica d'ordre i doncs, de fer que tot el seu coneixement, que hi ha patents, hi ha enregistraments, hi ha mil tècniques, mil històries, doncs de posar-ho aquí a la Wikipedia perquè els futurs estudiants el coneguin i puguin treure benefici d'ell. Amb el tema dels enregistraments, després amb els formats hi seguirem.
La teva? La meva és la meva assignatura que he fet els últims anys, jo n'he fet moltíssimes, anant canviant aquests 10 anys. Primer, el que us voldria ensenyar és tots els articles que hem fet, o feina fet, articles millorats, aquí, o creats de nou des d'aleshores. Vale? Això són les assignatures actuals en curs o del primer quadrimestre, i si ens remuntem a la primera, va ser el curs 13-14, amb una assignatura del professor Josep Pujol i una de les meves, Història de la Música Catalana, del segle XIX i XX, que òbviament va molt bé per patrimoni i per tant és de gènere, a vegades. Aleshores, beneficis, bé, per exemple, no sé, ara posar... abans ho parlava amb l'Enric, el treball, sobretot ho faig amb Història de la Música del segle XIX i XX catalana i Història de la Música General dels segles XX i XXI. El treball, en el meu cas, no és voluntari, els primers anys ho vaig provar i no funcionava. Jo també he anat fent assaig-error. El meu treball és el típic de redactar un article, però és el treball de curs. Val un percentatge 30 o 40% de la nota, per tant, és altíssim. Aleshores, amb els anys també m'he adonat que una cosa molt important és fer-los una pauta. Espera, em posaré aquí, allà, amb aquesta, aquesta és l'actual, diguéssim, el teu nom surt aquí, per tant, queda desvinculat. El que faig, perquè van molt perduts, o sigui, són usuaris de la Wikipedia, però no s'han fixat mai que hi ha una pestanya que diu modifica. O sigui, una cosa surrealista, ells només van a mirar el que els interessa en aquest moment, no? Aleshores, els hi vaig posant pautes de dates límit. Primer, una de les primeres, que és molt poc de la nota, 3%, és seleccionar l'obra. En aquest cas, ens hem vinculat a la Wiki Marató, que cada any fem també al voltant de Sant Jordi, març, abril, abans o després de Setmana Santa, i els hi vaig fer escollir una obra de Robert Gerhard, compositor del qual aquest any es commemora a nivell català de la Generalitat de Catalunya el 50è aniversari de la seva mort. Aleshores, l'únic que havien de fer era escollir, i m'he posat aquí també, si no, escollir una obra. Això ja els hi costa. Però quina obra fem? Si són guitarristes, Robert Gerhard té obres per guitarra, primer aprenentatge. Ja coneixen l'autor català amb repertori que ni sabien. Vale? Això ja tenen una nota. Fins que no ho tenen, els hi poso la nota. O sigui, tots han de tenir 10, tots han de tenir l'article preparat. Després, molt important, selecció de les fonts documentals. Perquè si no, ho busquen tot d'internet, sense discriminar, si és un blog, sense discriminar la qualitat científica d'allò. Llavors, els faig anar a la biblioteca, agafar llibres físics en paper, que no ho fan mai, mínim 2-3 articles científics en repositoris en obert o tancat amb subscripció des de l'SMUC, per donar joc a tota la bibliografia que tenim a la biblioteca. A més, això va lligat amb un finançament que tenim per la Wiki Marató, per la qual cada any, aquest any, comprarem llibres sobre Beethoven, o sigui, una estanteria més ja, dels 200 que tenim, sobre Beethoven i sobre Robert Gerhard, totes les publicacions més actualitzades. Per tant, és probable que aquests articles tinguin bibliografia més actual que moltes enciclopèdies que estaven en paper. En el cas de compositores, hi ha una paradoxa que ells se n'adonen de seguida, és a dir, no només redacten un article i ja està, llavors et faig adonar de moltes coses. Per exemple, si van a l'enciclopèdia de referència en línia, Newgrove, que és el que utilitzem en música, s'adonen que l'article sobre aquella compositora és així, però que a la biblioteca o amb altres recursos que els hi proporcionem poden fer un article així. Estem ampliant la visibilitat i el contingut sobre aquella persona i estem millorant, per tant, l'enciclopèdia de referència des d'aquest punt de vista, sense voler-nos passar de savis. El rigor en les cites, això és com un treball normal. Ho han de citar bé. Anna, com se cita? Però si és un formulari, si està xupat, és molt fàcil, te fa la cita automàtica. La redacció, aprenem a redactar. Penseu que dins l'aula tinc gent de primer, segon, tercer, quart, tinc sonòlegs de segon, musicòlegs de primer, compositors de segon, intèrprets de tercer i quart. Hi ha de tot. Vale? I redactar bé, potser no entra en els seus paràmetres de jo soc palmero o jo soc pianista. Entenem? És un altre tema d'una facultat de lletres. A més, què passa?
que... No, no, vull dir que... Això sovint que els de lletres ho saben fer. Ah, sí, sí, de fet, sí, ho he assumit. Bueno, estic molt feliç de ser a la facultat on em vaig llicenciar i doctorar, eh? No fa una cosa. M'omple d'orgull del mateix departament de... Vale. Sí, però amb els músics encara es dona menys per segur. Aleshores, els he de donar unes eines. I fins que no està bé no els hi poso nota. No és, has suspès. Aquí no suspèn ningú. És cada... Fins que allò no està bé, millora això, millora allò. Igual com un comentari de text qualsevol o qualsevol altre títol de treball. Reflexió interessant sobre les compositores. A la primera línia, o Agnès, que la primera línia en anglès, el primer que els he dit, si està en anglès, hem d'aconseguir millorar l'anglès. El traduïm, feu el veu i l'heu de millorar. És que la primera línia diu que era la dona de, la filla de i la mare de. Això està bé, la primera línia? Aquesta senyora l'hem de vincular primer amb els seus marits, fills i pares o primer amb l'activitat que van desenvolupar? O és que l'enciclopèdia ho posa? L'enciclopèdia de quin any és? En tant de perspectiva de gènere hem superat de llarg enciclopèdies en paper o en línia que fa 20 anys que no es milloren. Tenim un acompanyament brutal, l'OE 11 és el nostre déu, Josep Renalies, que és el que té més articles com es diu, de qualitat d'òpera, qualsevol òpera en català és d'ell, que ens mima els estudiants, posa les categories, ens fa la data, i tenim altra gent que es dedica a esborrar-ho. Llavors, bé, els estudiants, això és un perill, però és així, és que m'han emborrat l'article. Bueno, tornem a començar. Jo ja hi compto, que ells formen part d'una cadena i així aprenen a que allò no és seu, que allò està viu. I no passa res, jo ho tinc assumit i ells ho han d'assumir. I finalment, és més feina. I finalment, deixeu-me dir una altra cosa. Faig equips lingüístics. Tenim estudiants de l'estat espanyol, tenim estudiants molts francesos, tenim, no d'Erasmus, sinó nostres, i faig parelles lingüístiques. Basc, català, en tenim bastantes. Francesc, català, català-castellà, òbviament, i el dupliquen i ho fan amb aquestes llengües. I llavors s'adonen de les diferències que hi ha, per exemple, en català-castellà. L'any passat vaig tenir un conflicte molt interessant amb un estudiant que tenim que és trans, transgènere, i diu, és que la compositora Wendy Carlos, en castellà, ell ho feia en castellà, diu, m'obliguen a posar que el nom de naixement era Walter Carlos, i a mi no em dona la gana perquè no es va sentir. Bueno, identificada és poc. I en català sí, m'ho deixen. Llavors, els dic, és que cada llengua té les seves normes, eh? No podem controlar què fan en castellà. Sobre si és més feina, en el meu cas no, perquè soc friqui màxima i en un comentari de text, en un treball habitual, no poso nota fins que allò està bé, amb uns mínims. Jo em suspenc, però hem de treballar màximament. Tinc 36 estudiants matriculats aquest curs i veieu la feinada que em ve a sobre, diguéssim. Encara no han començat perquè ho farem el dia de la Viquimarató, us convido tots, 23 de març, si encetem la primavera, parlant de Robert Gerard. I és el gran Robert Gerard. I ara, ja per acabar, eines, com a altres projectes germans, esclar, fer articles està molt bé, però som músics i musicòlegs, i tenim especialitats. Aleshores, amb els musicòlegs, sobretot, que hi ha assignatures específiques que permeten fer-ho perquè són 7 o 8 a classe, en el tipus seminari, i en col·laboració amb la Biblioteca de l'ESMUC, jo estava molt cansada d'haver de demanar alguns llibres antics que estan al dipòsit, que trien dos dies d'arribar, o un dia, depèn de quan hi van, llibres antics de 1917, 1918, i pensava, amb aquests llibres s'ha de fer alguna cosa. Aleshores, dic, ja està, Viquitext, anem a digitalitzar-ho, anem a picar i a la vegada a aquests estudiants els hi puc encomanar algun treball a propòsit d'aquesta digitalització. Per exemple, abans parlàvem amb l'Ester, tenim un llibre mític que es diu Pel nostre ideal de Millet, de Lluís Millet, fundador de l'Orfeó Català, castellà, mig mort de pena. És un llibre fonamental, on hi ha articles molt problemàtics i bé, és d'època, diguéssim, i potser podríem començar per allà, com a projecte germà. Segueixo jo amb una altra eina dintre d'aquest univers que fem servir, que és el Media Commons, que abans s'ha comentat que el fem servir per, bueno, la majoria són imatges, però aquí, per exemple, no sé, o sigui, agafo aquest perquè és el que... Però tot, o sigui, tots els, o sigui, la idea està que els estudiants enregistren músics, vale? I ho pengem al repositori de Media Commons,
sempre aquestes, o sigui, aquests enregistraments han d'estar inclosos dintre les línies. O sigui, ara encara no estan posats perquè ho estem fent ara, però tot el tema de dones compositores i tot això aviat començaran a sortir dintre aquesta plana. Llavors, Commons és una eina que fem servir bastant, vale? Bastant. Això és un exemple, vale? I amb l'Anna sempre estem mirant de que tots aquests camps d'aquesta taula, que aquesta taula és fixa, estiguin posats de forma, o sigui, no bibliogràficament correcta, sinó que tinguin un sentit. Vale? Si totes les dates les poso en una barra, doncs que totes estiguin en una barra. Vale? I si de tots els enregistraments posem la tècnica microfònica que s'ha fet servir, doncs que totes les tècniques ORTF estiguin dites de la mateixa manera. O sigui, hi ha una feina extra en aquest aspecte. I això, que a priori és bo, té un problema. I és que encara no he trobat la forma àgil, vale? Àgil de fer que si això pugen els estudiants i no tenen cura, no tenen la visió global de com s'ha de fer tot, modificar això és fàcil, però no és immediat. Vale? Modificar aquestes taules és fàcil, però no és immediat. Els noms, la nomenclatura dels noms dels fitxers, vale? també segueix una certa estructura. Llavors, això encara els estic pujant jo. Vale? Estic treballant perquè a partir de l'any que ve, si no es troba en una guia, perquè a partir de l'any que ve ja puguin pujar-los ells directament. Vale? I això em porta en que, espera, si obrim la, això, perquè això encara és Wikipedia, si obrim la plana al Commons, ara no estic bloquejat, vale? Però la idea d'aquesta obsessió en el punt de vista de dir on s'ha enregistrat i tot això ve per tot això d'aquí, que bueno, tot el que ja fa referència a Wikidata. Vale? Wikidata encara no ens hi hem posat, vale? De forma, o sigui, Wikidata entenc el que fa, jo entenc el que estem fent, vale? Però com es pot sistematitzar amb una assignatura i ajuntar-ho, el que dèiem, la formació dels professors, encara ho he de visualitzar per poder-ho fer de forma àgil, que ho facin els estudiants i de més. Vale? Perquè jo, el mòdul que els hi venc als estudiants és que si ells fan tot això i posen tota la informació correctament a Wikidata, quan algú busqui una tècnica microfònica o RTF, doncs li surtin ja directament els exemples d'aquest de mi, que és l'avantatge de la Wikidata. Vale? Però això de forma automatitzada i de forma que puguin fer-ho ells de forma autònoma i fàcil, encara no l'he visualitzat. Vale? Llavors, estem aquí, de moment no posem categories, les categories les posarem ja quan entrem al tema Wikidata, estem fent un petit repositori que de mica en mica van fent. I a la Wikimarató el que fem és que tots aquests enregistraments busquem els articles dels quals manualment, el que diu la Wikidata, manualment els enllacem, etc. Vale? Però la idea és que això ja no ho fem nosaltres, sinó que es faci de forma automàtica. Va, per aquí, Esther, la idea. Sí? Passarà el temps. Passarà el temps, però un parell de vegades aquesta. I bàsicament això és el que fem. Vale?